Hola a tothom. Estem vivint moments difícils, d'incertesa, de molta preocupació, moments que no haguéssim pensat mai que ens haurien de passar, i ens està passant. I a més estem confinats. I ara ja portem unes quantes setmanes confinats i és molt possible que a moltes persones se'ls estigui costant molt aquest confinament. I per això és important no tirar la tovallola. I quan dic no tirar la tovallola vol dir no baixar la guàrdia i mantenir aquelles rutines que vam iniciar al principi. La rutina de llevar-se, d'anar-se'n a dormir, d'uns àpats en les hores determinades, perquè la rutina el que fa és donar-nos estabilitat, ens dona seguretat perquè sabem el que anirà passant en cada moment. Evidentment, al cap de setmana un pot ser una miqueta més flexible. A part de la rutina, el nostre dia a dia ha d'incloure activitats, perquè la tendència a vegades amb el confinament és com anar-se recluint i tancant-se en un mateix, i és important que això no passi. Per tant, les activitats han d'estar presents en el nostre dia a dia i han de ser coses com exercici físic, que això ens permet millorar l'estat d'ànim i disminuir l'angoixa, però també activitats que a un li facin sentir bé, com per exemple llegir, escriure, compartir algun moment amb algun membre de la família, algun moment de joc, per exemple. A part d'això, clar, no podem oblidar-nos tampoc dels contactes socials i mantenir-nos connectats amb aquelles persones que ens estimen. I avui en dia, amb la tecnologia, això és molt fàcil. Finalment, dir-vos que estem confinats per un bon motiu, no només per protegir-nos, sinó per protegir els altres. Molts ànims i endavant!